El nou pla de subvencions del Patronat Provincial de Turisme València Turisme injecta 2 milions d'euros en el sector i substitueix els antics convenis directes. A partir d'ara, València Turisme concedirà ajudes generals regides pels principis i criteris objectius i plurals en la funció pública, mitjançant unes bases de convocatòria que seran aprovades i publicades anualment. El pla s'ha presentat al Centre Cultural La Beneficència en València i va comptar amb una ampla representació d'alcaldes i regidors de turisme de les nostres comarques. Unes noves línies de col·laboració amb els pobles valencians, perquè és l'hora del turisme inclusiu. Hem de respondre al clamor social que ens ha traslladat als gestors públics un missatge clar: transparència i eficàcia, igualtat i objectivitat. Al Patronat de Turisme mai s'han donat subvencions en línies d'ajudes, sinó que s'ha donat d'una manera discrecional i els ajuntaments demanaven i el polític a criteri d'ell donava l'ajuda. Nosaltres hem volgut eliminar això, hem volgut que sigui transparent, igualitari i objectiu i per tant els ajuntaments continuaran demanant ajudes, estan en tot el seu dret, però seran els tècnics que valoraran d'una manera objectiva que els correspon a cada població. Som la institució més solidària en el territori de totes les que trauen bases de col·laboració. Costa Blanca, Castelló o la mateixa conselleria, és a dir, trauen línies d'ajudes, però jo vull posar de manifest que les nostres ajudes, les ajudes del Patronat València Turisme, són les més quantioses i les que van a tindre un major impacte a nivell pressupostari. Les 3 línies de subvencions destinades a ajuntaments i mancomunitats de municipis es centren en la promoció turística, el desenvolupament d'aplicacions tecnològiques i les inversions. En 3 línies molt significatives que són per a fer events que promocionen el turisme de les poblacions, per a les noves tecnologies, introduir tota la promoció turística de les nostres poblacions en aplicacions de mòbil o en pàgines web, i la tercera seria en senyalització, en inversions en senyalització, tant dins de la població com del senderisme que coneguem. Depèn de l'actuació, tu presentaràs un projecte en un pressupost i després se valorarà i se te donarà una assignació i després hauràs de justificar que en realitat has gastat aquests diners en aquest event. Clar, el criteri poblacional ha d'existir, no té el mateix pressupost un poble de 28.000 habitants o de 80.000 habitants que un poble de 200 habitants o de 600 habitants. Llavors el criteri poblacional és molt important, les poblacions que tenen molt pocs habitants ja tindran una puntuació màxima perquè són pobles amb poc de pressupost i per tant se veuran més afavorits perquè és el que toca. Hi ha que ser solidari en el xicotet i en el que no té recursos. Recursos turístics sí que trobem als nostres municipis, tant d'interior com de costa, i aquesta nova línia de subvencions ha estat molt ben rebuda pels responsables polítics. Alguns d'ells ja ens desgranen els projectes que presentaran per optar a les ajudes, com és el cas de la mostra gastronòmica d'Oliva, la promoció de la bastida de les Alcuses de Moixent o la Fira d'Albaida. Ja tenim molts projectes i jo crec que intentarem acollir-los a totes les línies d'ajuda perquè tenim pensat fer projectes en tots els aspectes que inclouen àmbits de les noves línies d'ajuda que hem presentat. La línia de promoció d'esdeveniments segurament optarem per la mostra gastronòmica, és un esdeveniment que ve celebrant-se des de fa ja alguns anys i ja té suficient força i creiem que en aquest projecte podem aconseguir una molt bona valoració per optar a una quantia més interessant, més important. En la línia de senyalització i adequació d'oficines de la red Turistinfo també anem a presentar una memòria per aprofitar aquesta ajuda i adequar la instal·lació de l'oficina de turisme, que volem fer algunes xicotetes modificacions per a que els usuaris tinguin una experiència més satisfactòria.
La veritat que els ajuntaments tenim moltes necessitats, en aquest cas a nivell turístic d'alguna manera es vol abarcar tot i jo crec que la Diputació el que ha fet és escoltar els ajuntaments i voler centrar-se d'alguna manera en aquestes demandes que tenim els ajuntaments. Nosaltres el que volem fer és per una part tant fomentar el turisme del Baida com també a través de, en aquest cas esperem que per part de la Mancomunitat es fomente també el turisme perquè pugui servir per atraure a nous visitants tant al Baida com a les terres de la Vall del Baida. Quatretonda és un municipi que tenim un paratge natural municipal i des de l'actual corporació municipal el que volem, des de l'equip de govern, el que volem és potenciar-lo perquè la veritat és que la gent que no ja ha vingut a la Serra de Quatretonda us convida que vingueu perquè és impressionant i sembla que com que no puc estar allí, no? Però és molt bonica la Serra de Quatretonda i per això la volem potenciar. Allí, per sort, tinguem ja el que és el tema de la Bastida. Entonces es un foco que sempre a l'inici sempre localitzem en la Bastida i d'ahir anirem desplegant la bateria d'actuacions que tinguem previstes en un futur a través de productes que estiguem dissenyant per emparar tot tipus de turisme, tant siga rural, gastronòmic, deportiu, fer un ampli abanico de possibilitats per potenciar el turisme en Moixent. Junt a aquests 3 programes també s'articula una 4a línia dirigida a associacions empresarials i una 5a destinada a millorar la qualitat de les platges.